És el moment en què Javier Rodrigo de Santos arribava avui migdia a la presó de Palma. Ho feia després de conèixer la resolució del Tribunal de la Sala Segona de l'Audiència Provincial, que avui dematí ha decretat el seu ingrés a la presó. Els magistrats han decidit modificar la situació de llibertat sota fiança en què es trobava el regidor, en considerar la gravetat dels delictes dels quals se li acusa i el possible risc de fugida davant l'elevada pena que recau sobre ell. De Santos està recentment condemnat a 13 anys i mig de presó per abusos a menors i a 2 més per un delicte continuat de malversació de cabals públics. La seva defensa, però, nega que el seu client tingui intenció de fugir i ja ha dit que recorrirà. Presentarem el recurso, però prefiero no comentar absolutamente nada. ¿Recurso ante quién? Todos los que quepan, se les suplica y amparo. Cal recordar que De Santos ja va complir una ordre de privació de llibertat durant prop de 10 mesos per la causa d'abusos a menors. Què tal? Què tal? Com anem? Pues emocionado.